Ara anem a fer una cançó que ens parla de la Mariana. Sabeu aquesta de la República Francesa? Amb un pit de fora, la bandera tricolor a l'altra mà. Quan va arribar aquí va dir llibertat, igualtat, fraternitat. Tothom li va obrir la porta, però hi havia un preu a pagar. Ens va tallar la llengua. Les guardes torna de l'avantguarda. Som una barratina embocada. On el llac i gros totes cavallades, espatlles nues, mitges despullades. Un pit generós que la brusa traucada, amb la bandera tricolor alçada. I ple de promeses alliberadores, les portes es van fer acollidores. Gràcies a tothom de ser aquí aquesta nit, per les Angelès de la Terre. De l'autre côté, les élus comme nous, les maires dans tous les villages, on les menace de les mettre en prison parce qu'ils ont prêté des salles, parce qu'ils ont aidé au référendum. Il y a des gens qui sont en prison quand même, des gens qui sont de bonnes personnes, des gens qui n'ont rien fait. Jordi Cuixart, Jordi Sanchez, ils sont depuis 1 an en prison, c'est incroyable. Cançó de caminants, de contrabandista de Banyuls a Fortià, Figueres. Quina cançó cantarem, que tots la sapiguem, la dels contrabandistes. A Banyuls varen anar, de tabac a carregar tota una companyia. I hem passat per Fortià, ahir van encontrar la refotura espia. Nosaltres som de l'Empordà, però després som de la Catalunya Nord, perquè tenim aquí molts amics i sempre que venim estem com a casa. Gràcies a la Catalunya Nord per la vostra vida. Gràcies. Ara farem una cançó que ens parla del nostre burro català. De sacs que no són meus, pels camins vaig treballant carregat de blat, amb els ulls tapats. I no podem fer tard, el senyor feudal es pot enfadar. El meu amo té por, ja el van castigar i a treballs pesats.
i respirar. No podem fer tant. He de descansar.